abans de res, i per no oblidar-me al final, vull agrair a la gent de l'esquerra, tant de la secció local, com de la gent de la comarcal, com la gent de la nacional, el suport que m'han donat tots aquests anys. Entrar en un ajuntament, entrar un de sol i no saber res de què és un ajuntament, necessites un recolzament a darrere, que si no hi és, hauria anat molt més perdut del que he anat al principi, sobretot. Ara fa 4 anys ens vam presentar un programa que era realitzable i auster per aquell moment. Era un programa que sempre hem dit que era un programa de mínims. Posàvem uns mínims i que aquests mínims sempre són ampliables. I ara, després de 4 anys, ens tornem a presentar un programa que és auster, assumible i realitzable. El bo d'aquest programa és que som l'únic grup, tenim només un regidor, que hem complert un 80% del que dèiem en el nostre programa. Nosaltres dèiem de fer una residència. Un centre de dia. Nosaltres dèiem una residència. S'ha fet un centre de dia. Hem donat suport a fer l'Avinguda Atlàntida, perquè també ho duíem al programa, s'ha fet una Avinguda Atlàntida. Hem donat suport al centre cultural, que demanàvem que dintre del centre cultural anés un hotel d'entitats i més o menys s'ha fet aquestes coses. I també fa 4 anys van haver uns resultats. Fruit d'aquests resultats va haver un pacte de govern, que aquest pacte ha estat condicionat tot el que s'ha fet fins ara. Era un pacte que el que interessava sobretot era fer grans obres. Obres com poden ser, que poden ser necessàries o no, o com poden ser el camp de futbol. Aquest camp de futbol, que realment l'està utilitzant molta gent, que realment va molt bé, però és un camp de futbol que s'ha fet a un deute de 10 anys. I resulta que l'altre dia ens diu l'alcalde, la vida del camp de futbol és de 10 anys. Per tant, començarem a girar un darrere l'altre, anant-nos a perseguir i anar dient, d'aquí 10 anys què hem de fer? Tornar-nos a endeutar 10 anys més. Intentarem trobar una fórmula que vagi bé. Això també ha fet, aquest pacte, ha fet que les grans obres aquestes que es prioritzen i que s'han prioritzat hagin deixat de banda altres temes com poden ser de joventut. Si agaféssim ara el programa d'independents de fa 4 anys, a joventut hi havia 7 punts. Si som generosos no complirem 2. I no 5. També s'ha deixat de banda un pavelló que resulta que, a part de practicar futbol sala, si pot practicar hobby, si pot practicar balonmano, si pot practicar bàsquet, i que molta més gent el pot gaudir. I sobretot, aquest govern a mi m'ha fallat, crec que estrepitosament no tracta les persones. Hi ha 2 persones de la brigada que han plegat, que amb els temps que corren no és el més lògic del món plegar d'una brigada, i es va fer fora de mala manera un auxiliar terapeuta. Es va fer fora de mala manera perquè se la va, a les 10 del matí se li va dir que no se la despediria, que seguiria treballant, i a les 12 del migdia la convocaven a reunió i l'esperien. I ella, que no entén de lleis, va signar el despido. Signar un despido, si s'hagués negat a signar un despido, no la poden despedir perquè estava contractada per obres i serveis. I ni s'havia acabat l'obra ni s'havia acabat el servei. Per tant, va ser un despido improvisament. De la llei feta la trampa. Quan va signar, va estar despedida. Una altra cosa és que la paraula oposició no és la que més ens agradi. L'oposició és oposar-se, i no ens hem estat oposant a tot. Més aviat al contrari, hem aprovat moltíssimes coses. El nostre paper en aquesta legislatura sobretot ha sigut buscar consens, cosa que no han fet ells. Vull dir, amb el 13D, per exemple, nosaltres vam presentar una moció que ens agradava. Vam demanar un consens, i va haver-hi una moció que al nostre entendre no ens agradava. Però vam pensar que era el millor que fóssim els nous regidors presents que la signéssim i que fos tot l'Ajuntament qui donés suport. També hem buscat consens, i això és greu perquè l'altre dia s'ho van agenciar, qui no s'ho venia a agenciar, amb l'Assemblea del Poble. Qui va proposar fer una assemblea del poble vam ser nosaltres. Resulta que ens van presentar una contramoció.
llegeixis la contraposició i posava exactament el mateix i que deia nosaltres, amb l'única diferència és que no hi podien participar els membres de l'oposició, que només era una assemblea que participarien només els membres del govern perquè l'oposició no s'havia de preguntar res. Finalment, després d'un debat durillo, perquè jo crec que ha sigut el més dur que hem tingut, vam arribar a un consens i s'ha fet assemblees de poble, ara no perquè a dos mesos vista podia ser contraproduent, faltaria que s'havia d'haver fet, però aquesta assemblea es va fer també gràcies al consens. I l'altra cosa, que no fem oposició és perquè les coses que fem és en suport al benefici del poble. I també som l'únic grup que, a part de fer política, que per ara estem en l'Ajuntament, doncs fem botifarrades, fem actes de la dona, convoquem xerrades per explicar el dèficit fiscal, convoquem xerrades per explicar el dret a decidir i hem fet molts altres actes. La feina feta, hem presentat més de 20 mocions. Més dues que vam presentar conjuntament amb el PSC amb un ple extraordinari que vam convocar per començar el torrent. De les que hem presentat, les hem dividit en dues parts. Unes són genèriques i altres són d'acollida pròpia. Les que són d'acollida pròpia, en tenim una que era la majoria, les que han afectat a persones o al poble i podíem, entre cometes, prendre una mica de protagonisme, han estat rebutjades, com podria ser, per exemple, el No a la Mar. El No a la Mar està rebutjat, havent presentat un informe que parla de que les línies que estan a menys de 400 metres del poble o de cases habitades, com hi ha el cas, on els casos de leucèmia es disparen. I a més van haver-hi 600 firmes del poble demanant que no es fes el No a la Mar. El per què es va aprovar la Mar està clar, interessava. Eren obres, interessant els diners, fer una piscina, i ja es va fer. I una altra que vam presentar, diguem poques, va ser una que vam fer sobre el respecte a la diversitat sexual. Aquesta, l'únic que demanava és que els documents oficials fossin els adequats per tothom. Per mares solteres, per parelles del mateix sexe, per fer el canvi de cognoms al pare-mare, i a més demanar que els treballadors i les treballadores de l'Ajuntament obtinguessin informació, i s'informessin sobre els casos que li poden passar. Tampoc va ser aprovada. I després hi ha dues coses més que hem de dir quan a mocions. N'hem presentat que no han estat admeses a tràmit. I en direm també dues dues. Una va ser fa 3 mesos que vam demanar que el 13 de desembre es pengés l'estampa a la gent que havia fet el 13D i per que constés en el pas del temps que el dia 13D havia hagut una manifestació aquí molt important de gent demanant la independència. Aquesta, l'alcalde de Bernet ens va dir, bueno, sabeu què? No la presenteu perquè això atrauria els mitjans de comunicació i es veu que no és bo. I el 13D, si jo sóc alcalde, la penjarà. I una altra, que aquesta també em posa dels nervis, vam demanar el posar o fer una bossa per compartir cotxe per la gent que pot anar a Vic a mercat, doncs que l'Ajuntament tingués una bossa i digués, escolta'm, anem al mercat, hi ha algú que baixi els dissabtes, queden a les 9 i baixen, comparteixen cotxes, s'estalvien gastos, s'estalvien fent obres de dia a dia i moltes coses. Aquesta no va poder ser més a tràmit perquè això significava massa feina pels treballadors i les treballadores de l'Ajuntament. Ara per anar acabant i no parlar tant del passat, acabaré parlant una mica del present. I sobretot el debat del 9-9 al 9-televisió. En aquest debat es van dir moltes coses que no són veritat. Primer, una de les coses que es va dir i que es va dir molt clarament és que tot aquest govern ha aconseguit més inversions que ningú.
i que hem fet moltes inversions. Quan aquestes inversions, les principals, centre cultural, escola i centre rural, havien estat aconseguides per altres membres de l'equip de govern anterior. Ell ha tingut la sort de fer-se la foto, cosa que ens alegrem, perquè vol dir que s'ha realitzat. Però atribuir-se el mèrit de fer-ho tot, no creiem que sigui el que més convingui. Per tant, econòmicament estem bé, no podem dir que estem malament perquè estem endeutats un 20%, però tampoc és que estem per tirar coets i que ho hagin fet tot tan i tan bé. Ara, ja per acabar del tot, amb el present, volia parlar una mica dels programes. El programa del PSC, a part que està cuinat fora de casa, ja es veu, hi ha una cosa que em fa ràbia. Diu que presentarà projectes a la Diputació per fer una biblioteca. Mentira. O, en veritat, pot presentar 30 projectes. Però la Diputació no dona subvencions a cap poble que no sigui més de 5.000 habitants. Del tot problematiu, voldria comentar, parlant només de ciment i d'obres i serveis, i de recomanacions de les obres que s'han de fer. I del DAIF, àlies independents, i dues coses. La primera, un petit aclariment, crítica, per no dir directament mentida que ens han volgut colar. La biblioteca inaugurada al segon pis de Can Tax. Si voleu anar a acabar, qui vulgui, pugem a dalt i veureu la biblioteca inaugurada al segon pis de Can Tax. Avui, per no ficar la pota fins aquí a pujar, puc dir que a les estanteries hi ha l'enciclopèdia a l'ús i moltes caixes per posar, però res més. Ni és biblioteca, ni res, és una sala que nosaltres hem utilitzat a vegades per fer reunions. I encara sí que hi ha una cosa que se'ls ha de facilitar, és que per fi fan l'aposta decidida sobre la jardineria sostenible. Ara sí, ara es veu que toca per la jardineria sostenible i per què aquests dos últims anys s'han gastat 62.000 euros en jardineria. 10 milions i mig de les antigues pessetes. Moltes gràcies un cop més per haver-me escoltat. Ara us deixo amb en Charlie i en Xevi, que us presentaran el programa i ens explicaran quin futur ens depara.